Pues dice que... I de prevenció de que la Generalitat no es mengi ni un marrón... Acció! Perdó, qui comença? Evidentemente. Tachan! A partir de les prèdiques hauran de començar amb aquest... ¿Com? No, gracias, ya he comido. ¿Cómo está usted? Bueno, joder, És que vomitar i parlar és difícil, eh? Sí, em recordo el Luis Escobar. L'escopeta nacional. Catalans, en èpoques com aquesta trobo una mica a faltar l'emoció d'estar en primera línia de la política catalana. Però, ja ho veuen, estic a un altre nivell ara. Soc europeista. Perquè si seguís en actiu a Catalunya, me n'aniria a la capital d'Espanya a dir-los-hi 4 de fresques. Perquè aquest dia on teníem els collons pelats de fer això. Oi, Pujol? Què? Què dius? No t'estava escoltant. És que quan fas el monòleg canvia de canal. Deia que nosaltres hem fet molts discursos a Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres? Ai, perdoneu, és que no me'n recordava, però és que el Pujol té un problema. No puc dir el nom de certa ciutat perquè s'excita i fot un míting. No la diguis més. El què? Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres? A partir d'ara, tranquil, home. A partir d'ara parlaré de la capital espanyola. I no diré pas Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres? On era? Ah, sí. Que a mi m'agradaria fer com va fer el Montilla. I anar a... No! Tranquil, home. Que ara no anava a dir Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres? Cabron. Bueno, com deia, com el Montilla deia, que va anar a la capital espanyola i quan va anar allà se'l va veure diferent. Ara ve les meves. Ara és catalanista. Si fins i tot sembla independentista com aquell... Carot! Que cabró! En Carot? Que cabró! És que té un tic. No pot evitar dir això cada cop que dic Carot. Que cabró! Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres, Carot? Que cabró! Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres, Carot? Que cabró! Madrid. Qui s'ha cregut que som nosaltres, Carot? Que cabró! Visca Catalunya. Broi!